Jo sóc l'Emil i sóc l'administrador de la Casa de Colònies. La meva feina consisteix en organitzar doncs, les tasques de la casa, els equips de treballadors, rebre els grups quan arriben. Bon dia, Ramon. Què, com està la piscina? Està bé. No, vaja, totes aquelles petites tasques que s'han de fer perquè quan els esplais es desperten d'aquí mitja hora ja s'ho trobin tot preparat. Llet calenta, que avui fa una mica de fred. Bon dia! Bon dia, noies! Jalil! Has perdut. Va, vist-te. Us, pareu taula! Així no, espavileu. Para boicot. Para boicot. Tot esmorzem abans perquè després ens toca vigilar l'esmorzar i hem de servir els nens. I això, el rang d'avui és, després d'esmorzar, fer una petita activitat per acabar-los de despertar, fer els serveis de la casa, que recollim una mica els espais que hem utilitzat durant el dia i després farem una petita excursió. Se'n va anar a triomfar, nyam, nyam, se'n va anar a esmorzar. Bon profit! Baixant, però ens estem preparant que anem d'excursió al riu. Llavors, com ha sortit el sol, doncs intentarem fer una mica de xip-xap a l'aigua. Bona tarda a la sala. Vale, entraríeu divendres, sí? Perfecte, doncs ens trobem aquí a la sala. Vinga, una, dues i tres. Pues avui fem espaguetis amb bacon i salsa bolognesa. Però aquí, com veieu, tenim pels vegetarians que no mengen tard. Doncs aquesta tarda se'ns ha posat a ploure i aleshores doncs, hem hagut d'anul·lar l'activitat i passar a fer tallers a dintre. Llavors res, estem fent polseres de fil, escobidús, estan escrivint-se notetes a les llibretes que tenen que són un record de les colònies, també estan pintant mandales. Molt divertit pintar. 1, 2, 3, 4!
pues, va, revisem primer el dia, si ha passat alguna cosa i preparem el dia de demà. Troba l'Anna així. Que bonica. Bon dia. One, two, three, four. Pues que ens divertim molt. Perquè fas nous amics i estàs una setmana sense els pares. La piscina vola molt, la gran pintura. A més, els monitors s'ho curren molt. És molt guai. Tot. M'ho he explicat tan bé. Però tan bé. Bon dia per tots. Hi ha alguna dansa de 2.000 colors. I criden ben fort. Uoooh, uoooh.